Avui Europa ha recuperat una visió industrialista, podríem dir-ho així. De fet, amb aquesta vocació, Europa, l'Europa institucional, la Comissió Europea, incorpora molts dels elements de canvi del model productiu que necessàriament hem de viure per adaptar-nos a aquesta nova situació, a aquesta nova reconfiguració de l'economia mundial. I jo crec que és una molt bona notícia. Que avui Europa hagi respost així genera un marc d'oportunitats que hem de saber aprofitar. I per aprofitar-les, nosaltres creiem que hem de treballar intensament amb tres ingredients o tres pilars que són fonamentals i que connecten amb els principis dels valors i el propòsit, avui que va de propòsit, de FEMCAT. Tres elements que són d'una banda la comunitat, de l'altra les persones i les infraestructures. És imprescindible, i això ens ho hem anat dient i ens ho hem anat repetint, i òbviament aquesta és una tasca pendent que hem d'abordar amb tota la voluntat de resoldre dèficits històrics i estructurals, que és la formació professional. Aquesta vocació de traure talent s'ha d'acompanyar necessàriament amb polítiques de formació professional, on tenim aquí, com deia abans, un gap a nivell històric. Com sabeu perfectament, el nostre món laboral, el nostre mercat laboral, té una forma, diguem-ho així, de rellotge de sorra. Per tant, amb una base molt àmplia, la base de treballadors i treballadores que no tenen formació molt àmplia, percentualment en relació al conjunt de la població activa, un punt central i, per tant, el que correspon als cicles formatius de grau mig, formació professional molt estret, i una part superior, altre cop molt ampla, la que correspon als estudis superiors. Ens falla la part del mig. Si ens comparem amb Europa i particularment amb aquelles economies més industrialitzades de l'àmbit europeu, com pot ser l'Alemanya, com pot ser la Suïssa, com pot ser l'Austríaca, a les quals justament ens emmirallem per reindustrialitzar Catalunya, ens falla aquesta part. Per tant, la formació professional ha de ser el company inseparable d'aquesta vocació de treure talent a nivell mundial. I llavors hi ha l'àmbit de la innovació. En aquest sentit, crec que també ens hem de dir a nosaltres mateixos que hem de saber superar aquest diferencial que hi ha entre la investigació, tenim molt bona investigació, molts bons investigadors i investigadores en l'àmbit universitari del nostre país, però aquesta investigació, que fonamentalment és investigació bàsica, no s'acaba de traduir en economia productiva, en producte. I aquí hi ha un diferencial que és comú amb diferents graus a bona part d'Europa. En aquest sentit, alguns experts parlen de l'Europa ingènua, de l'Europa que és capaç d'investigar molt profundament des d'un punt de vista bàsic, però que és poc capaç que això es tradueixi en patents i en productes. Això ens passa especialment a nosaltres i, per tant, des d'aquest punt de vista, la innovació és bàsica. Innovació, òbviament, entesa aquí i, sobretot, com a transferència. Per tant, són dos drivers, dos vectors que poseu sobre la taula i que coincideixen perfectament amb alguns dels elements que per nosaltres cal treballar molt intensament aquesta legislatura i per encarar-nos amb aquesta transformació del model productiu que generi competitivitat, que generi oportunitats de cares al futur. I com que coincidim, haurem de treballar-ho conjuntament. En aquest sentit, crec que FEMCAT és un claríssim aliat natural del Govern de la Generalitat de Catalunya, que no només es vol marcar una agenda política que respon a un propòsit, sinó que som conscients que només la podrem abordar si és amb concertació i, per tant, amb treball conjunt entre el sector públic i el sector privat.